Amiga VilaWeb, deixeu d'esbombar la paraula guingueta als quatre vents. D'acord, tots sabem que la paraula xiringuito ve del castellà i no és correcta. Si busquem en l'Alcover Moll o Diccionari Català València Balear, podem trobar que U és una barraca de fira, és un lloc a prop d'Esterri d'Àneu o és un lloc a la Cerdanya, a la Catalunya Nord, que l'estat francès, com sempre, ha tergiversat i li ha posat Gourmadame, que damunt és un joc de paraules, bourrer és omplir, Gourmadame, ompli la dona. Ompli la de què? No ho sabem. Me allez-y bourrer-la. El Diccionari Normatiu Valencià diu que és una barraca de fira, evidentment, i com a segona opció remet a cantina. D'acord, i no podria ser que l'Institut d'Estudis Catalans diguera una altra cosa? No, el Diec diu lo mateix perquè parlem lo mateix. Barraca de fira i cantina. La cantina de l'Institut la guingueta perquè algú potser ho diu. Igualment remet a cantina, que és la prioritària. Llavors, jo em digui, ho buscaré a l'Optimot i a veure en la traducció castellà-català quines opcions dona i quina em pareix a mi la que més se li acosta a la meua parla. La segona opció, paraeta. Però és que si el castellà té una paraula per al quiosc de barri i una altra per al quiosc de platja, xiringuito, nosaltres hem de tindre dos paraules. Si el castellà es llança per un pont, tu et llances per un pont. Venen polos i venen papes? Paraeta. Guingueta es diu guingueta perquè venen coses per extensió. Ganes d'embolicar la troca.